Els propietaris de Colldefels han comunicat als 21 treballadors de la seva fàbrica de sabates d'Inca, a través d'un burofax, que la fàbrica tanca definitivament. El motiu, diuen, és la falta de productivitat, tot i que els treballadors asseguren que l'activitat comercial continua. La carta, que segons els sindicats no ha arribat a tots els membres de la plantilla, demana als treballadors que no es presentin a fer feina dilluns en no existir activitat a la fàbrica. També diu que se'ls allibera de complir la seva responsabilitat concedint-los un permís remunerat mentre es regularitza la situació de l'empresa. Tot i això, els treballadors asseguren que aniran a la feina a les 7:30 com els correspon perquè l'activitat comercial segueix i s'estan obtenint beneficis. Una empresa que no ha pagado el mes de julio, que te quiera dar permiso con sueldo, yo no lo entiendo. Y una empresa que sigue funcionando las tiendas, sigue obteniendo beneficios y los obreros ni cobramos la nómina de julio, ni nos podemos apuntar en el paro, ni cobramos indemnización alguna. Y una cosa que no entiendo, cómo los políticos y la justicia pueden permitir estas cosas. Tampoco hay buena...